Jo soc massa nerviosa per tot. És més a nivell anímic que no potser de cos, no? I m'agradaria aprendre'm les coses més en calma. Això sí que m'acosta moltíssim. I a mi els nervis m'afecten en moltes coses. I jo, per exemple, fer alguna cosa especial me pot suposar que quan acabi de fer-ho, igual el dia següent tinc febre. No cal córrer tant. La vida no cal córrer, que la vida ens l'hauríem de fer tots amb més calma. No per córrer més arribes abans, no? De cap manera. No, perquè ens apegues. Fins i tot de nit, quan s'ha de dormir, jo si em desperto i tinc alguna cosa important a fer, ja li dono voltes. Bueno, per mi l'inconvenient és que no descanso. O sigui, jo tinc el cap que sempre em va pum, pum, pum. Una persona sense descans no funciona. No se'n surt. Vull dir, és important descansar, molt, molt, molt. I tant, és important i barato. El que passa que, bueno, la vida també és allò que dèiem, no? Que ens porta a l'estrès i corre tot el dia. Abans, doncs, una apendicitis podia ser mortal, una grip també, una infecció important respiratòria també. Ara treballem asseguts tot el dia, ens movem amb el cotxe, amb el metro, no caminem, no tenim terres que cultivar ni res. O sigui que realment apareixen noves malalties que van una mica en funció a com va canviant la societat, o sigui que la medicina també canvia, igual que canvia la societat, canvia la medicina, canvien les patologies. A la consulta d'atenció primària, com estem aquí, a un ambulatori, doncs ens podem trobar que un 20% de les consultes siguin per temes psicològics o d'estat d'ànim o de tristesa o algun tema d'aquests, no? Això fa 100 anys probablement no arribava al metge aquesta consulta, no? Sempre necessitem canvis, els canvis molts cops són bons, ja parlo per mi. Jo vaig deixar una mica de banda el ball per posar-me a estudiar psicologia i vaig fer la carrera i en acabar-la qualsevol feina ja m'anava bé. I bueno, va arribar un punt en què vaig esclatar. I era com algo continu, que llavors sents que t'està acompanyant tot el dia i que condiciona una mica tot allò que fas, no? I quan parlem de depressió, jo penso que ens està revelant molt clarament que aquesta persona no pot acabar de connectar ni fer allò que veritablement desitja fer de fons, no? O sigui, perquè està molt enfeinada, molt estressada, gasta molta part de la seva vitalitat en el seu horari de treball o en l'estil de treball, un estil competitiu, un estil que li deixa poc temps per connectar-se amb si mateix i per adonar-se una mica de qui és ell en la seva totalitat, no? Ostres, podries fer-ho, Débora, que has penjat el ball i l'has deixat allà, posat les piles, i tu no podries tornar a reprendre-ho? I mira per on que em van trucar d'aquí i m'he adonat que sabia més del que pensava. Jo pensava ja, ostres, ho tindré tot oblidat, ja no estic en forma física, però quan vols t'hi poses una altra vegada. Que jo crec que ja és bastant el que treballem, que 8 hores al dia, jo, o sigui, he de fer una instància per veure'm amb la meva parella i quan et veus sempre és per dir, ostres, no hem fregat, ostres, no hem fet això. Però el sol fet de deixar l'estrès aquell, aquella cosa que et porta tot el dia, encara que ho facis a gust, només deixant això ja no es treballa allò, eh? Primero que todo, para mí lo más importante es el ejercicio. Y me gusta muchísimo correr, me gusta muchísimo entrenar todo lo que es piernas, abdominales. Si puedo vengo cada día, de luna a viernes siempre. Fin de semana ya es otra cosa. Fin de semana me desmadro un poco. I després ho recupero durant la setmana, clar. Surten de la feina, tenen 2 hores, fan una mica d'exercici, marxen. Jo crec que hi ha excessiu culte al cos. Et venen gent per aprimar-se i a vegades amb gent que veritablement no saps per on aprimar-los perquè ja estan prou prims. Por supuesto que a mí me encantaría lucir como, no sé, como Jennifer López. Si esto es la perfección, pues entonces yo voy hacia eso. Es que es lo que ves, ¿sabes? O sea, sales a la calle y ves 100.000 revistas en donde todas las mujeres son flacas, todas tienen un cuerpo impresionante. Està molt bé al gimnàs, però a part de tot també has de tenir, pues, a nivell intel·lectual, a nivell mental, pues, jo què sé, cinema, teatre... No només cuidar-te el cos, sinó també cuidar la ment. I la ment es pot cuidar fora d'un gimnàs. S'ha de ser una mica equilibrat en tot.
penso que també hi pot influir molt l'alimentació. Estem actualment menjant aliments doncs, que han perdut bastant la seva qualitat natural. Nada es malo si no es en exceso. A ver, una hamburguesa al mes, yo no creo que... Es toda una batalla el tema esto de la hamburguesa. Si una hamburguesa es, básicamente es carne picada. Yo es que no, tampoco le encuentro, no sé, todo un poquito equilibrado. Hay mucho estrés y el estrés genera pues una alimentación rápida. A ver, el que la gente se entretenga en su casa, el hacer toda una comida muy, muy laboriosa, pues requiere tiempo. Y tiempo, la verdad es que todos tenemos bastante poco. Si nosaltres ens trobem cansats, nosaltres ens trobem que ens costa fer les coses, potser la dieta és la culpable. Si estàs menjant greixos tot el dia, estàs menjant, tens uns mals hàbits alimentaris, com els té molta gent, vale? Això fa que després et costi molt més aixecar-te pel matí, continuar tot el dia, etc etc. Tot el dia anem corrent, arribem a la casa i llavors arribem relaxats. Llavors diem, oh, ara sí que puc sopar a gust. I llavors vinga, endrepem. Si menges bé i vas relaxadament, normalment dorms bé i et lleves bé i demà estàs com a nou.